Moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies, Josep Maria. Thank you very much. Moltes gràcies. Thank you very much for inviting us. Moltes gràcies per convidar-nos aquí. In this, which is in fact is our home. Aquí, que de fet és la nostra casa. Good evening. Bon vespre. Good evening and thank you for finding time to join us. Moltes gràcies per tenir el temps per estar aquí amb nosaltres. You colleagues, the people, vosaltres, col·legues, les persones que aquí s'han ajuntat per parlar amb vosaltres, per compartir les nostres idees i per compartir per què fem el que fem. We appreciate very much your interest on being here. Hem tingut un gran interès en ser aquí per compartir el que el president Puigdemont i el vicepresident Junqueras i jo mateix com a conseller de Relacions Exteriors tenim la voluntat i el desig de compartir amb vosaltres. Vull agrair per començar la gran tasca realitzada pels nostres tres anfitrions, amics, Josep Maria Terricabres, Ramon Tremosa i Jordi Soler, però també voldria subratllar la gran tasca que estan fent perquè aquesta qüestió de la que parlarem avui sigui un tema a l'agenda europea, un tema de debat democràtic, un tema que de fet ens afecta a tots nosaltres. Estic molt content de ser aquí veient algunes, moltes cares d'amics, de persones amb qui he treballat durant 10 anys, és molt temps. També vull agrair la feina dels intèrprets, que estan darrere nostre les cabines invisibles, però que fan una gran tasca, una tasca molt valiosa. Estic content de compartir amb vosaltres aquestes sensacions tan emotives que sento, perquè tots aquests anys que he sigut membre d'aquesta cambra, tots aquests anys que he treballat com a europarlamentari representant no només els interessos catalans sinó també els europeus, m'ha ensenyat la importància de parlar cara a cara i de parlar de tot, especialment dels temes que ens afecten a tots. M'heu sentit molt sovint que he dit quan els catalans estimen Europa. Europa és una idea molt estimada pels catalans i això ho repetiré durant anys. Sempre ens hem sentit part d'Europa i hem vist una font d'inspiració de com poder donar forma a la nostra realitat. Sabem que formem part d'Europa, tant com ens sentim molt propers a la cultura mediterrània i als pobles mediterranis. I suposo que aquesta barreja és el nucli de la manera com llegim la situació actual, sobretot del món, que volem contribuir a fer. És des d'aquest profund afecte per Europa i tot el que representa que estem preocupats pel seu present i futur i voldríem ser capaços d'involucrar-nos i més trobant noves solucions per als reptes d'avui. Efectivament, avui la construcció europea s'ha d'enfrontar a dures proves que poden posar en risc la viabilitat del futur compartit. I una cosa ens sembla clara, Europa no es podrà construir subestimant els ciutadans, els seus ciutadans. Quan es fa, quan es nega la realitat, quan es nega això que existeix, això du a la desafecció, una de les expressions de les quals el Brexit. Per tant, el futur d'Europa s'ha de construir sobre la participació dels ciutadans i promovent el compromís actiu. I parlem del tema català i fem referència precisament a un clam immens que existeix, que és real, que neix d'un poble que es vol comprometre per expressar democràticament els seus desitjos. Un clam que es manifesta de manera constant, massiva i absolutament pacífica gràcies a una de les mobilitzacions ciutadanes més perseverants i intergeneracionals que Europa hagi mai conegut. Repeteixo, això existeix, és real, no podem restar-ne al marge. Tanmateix, no hem vingut aquí a exigir o reclamar res. Hem vingut
explicar-nos. D'avancer nos arguments. De presentar els nostres arguments. Et ainsi les faire sans d'aquesta manera, sense intermediaris i sense distorsions. Aquest tema català, donc, de parler, il s'agit des droits et des conditions de vie de plus tracta dels drets i condicions de vida de més de 5 milions i mig de persones que ja tenen la ciutadania europea. C'est pour ces motifs que l'Europe per aquests motius, Europa n'és una part activa. Ce que les catalans ont réitéré à plusieurs reprises, els catalans han reiterat diverses vegades com el seu objectiu polític majoritari. Cela doit être vu comme une requête formulée el de poder viure com ho formulin com a ciutadans europeus d'un mateix desig per poder votar legalment per decidir el seu futur. Il s'agit donc es tracta, doncs, de demandes i de mètodes bien enracinés dans la pratique ben arrelades a la pràctica europea. La façon com l'Europa gestiona el desig d'aprofundiment democràtic de el desig d'aprofundiment democràtic que els seus pobles, també pel que fa a la seva identitat, definirà la credibilitat de la seva defensa dels seus valors, així com els seus principis fundadors. Si volem, com desitgem, que l'Europa tingui prou força per escampar pel món un ideal de societat inclusiva i respectuosa dels drets humans, és inevitable que no dubti cap moment de posar en pràctica aquests valors. És Europa que ha de sopesar la millor manera d'articular la diversitat dels seus pobles en un context de llibertat i democràcia, amb un esperit i una pràctica de la solidaritat que permeti reforçar el projecte comú de la Unió Europea. Una Europa que esdevé atractiva i exemplar en l'escenari mundial ha de ser una Europa que sàpiga escoltar els seus ciutadans i que trobi els mitjans polítics per actuar en conseqüència. Europa està en un moment decisiu. La Unió Europea ha d'enfrontar-se al seu destí per esdevenir un projecte atractiu per als ciutadans. Un projecte capaç de gestionar les realitats pressionants i reptadores, com les que plantejaré. El Brexit, per exemple, ens fa repensar què significa realment la unitat, de quina manera volem i podem treballar junts. Els ciutadans britànics han tingut la possibilitat d'expressar-se i ara toca al govern trobar la millor manera d'aplicar aquesta decisió. Per tant, Escòcia haurà de decidir i haurà de ser escoltada pel que fa a la seva vocació europea. També hi ha altres reptes. La crisi econòmica a Grècia ens fa repensar les nostres idees de solidaritat i reclamacions d'igualtat i justícia social dins la Unió. La crisi econòmica ha mostrat la cara més dolenta d'Europa i Grècia ens recorda el nostre deure de fer millor Europa, especialment allí on va néixer, a la civilització atenenca. A més, Europa ha de demostrar la seva valor i humanitat. La crisi al Mediterrani Oriental, amb milers de refugiats que fugen d'una guerra terrible, ha fet obvi que Europa pot fracassar, que sap com fracassar. Per ajudar la gent en emergència era el nostre deure fa 25 anys a Bòsnia, tal com ho és ara a les nostres fronteres europees. Si fracassem en tractar aquesta crisi humanitària, aquesta mai serà l'Europa de la qual estarem orgullosos. Finalment, l'últim exemple, vull referir-me altra vegada a Catalunya, al meu país. Com sabeu, els ciutadans catalans duen un procés pacífic per obtenir la llibertat i governar el seu propi país, com qualsevol altra nació lliure del món. El nostre full de ruta està basat en votar, enquestes i democràcia. El nostre reclamació és justa, democràtica i és concreta i basat en el respecte de la voluntat dels ciutadans. Catalunya sempre ha sigut pro-europea i sempre ho serà. Tanmateix, Europa no pot tancar els seus ulls davant aquestes realitats perquè la seva pròpia credibilitat està en joc.
That is why Europe is laying its own future in the line when dealing with gas alone. Eventually, Europe will have to take sides. Europa haurà de prendre and la it is unthinkable. I és impensable it doesn't choose democracy. Que no opti per la democràcia. If it didn't, i si no Europe ho fa, Europa actuarà contra ella mateixa i els seus valors fundacionals. In other words, Brussels needs to show Brussels that citizens claim across the Union are being heard and understood, that their opinions are important, and that the European Union is the right forum to address them. Fórum otherwise, the European Union will be seen Europea as part of the problem, com a part del problema, and not the solution, i no de la solució, which eventually would weaken the European Union itself. Debilitaria la pròpia Unió. I have no doubt. No tinc cap dubte que sabrem com fer aquesta Europa junts i que serem capaços de fer-la millor que mai. Solidaritat justa, unida i diversa, plural i profundament, profundament democràtica. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. I espero que avui aprendrem quelcom i que construirem una millor Europa junts. Thanks, Mr. Romeva. Moltes gràcies, senyor Romeva. Good evening. Conseller d'Exteriors, bona tarda. Com a vicepresident i conseller d'Economia, voldria centrar els següents minuts en la situació econòmica d'Europa i Catalunya. Europa, entre el 2017, en un context de creixement moderat, malgrat la política moderada del Banc Central Europeu, les economies de l'eurozona estan progressant a poc a poc. Hi ha algunes excepcions, i Catalunya n'és una. According to the latest macroeconomic forecast by the Catalan government, the latest previsions macroeconòmiques de la Generalitat de l'últim novembre, el creixement el 2016 està en el 3,4%, tal com el 2015. Si mirem endavant, el 2017, the outlook is for les previsions són de 2,7% sota el nivell de 2016, però tanmateix remarcable. Tanmateix, aquesta evolució positiva en l'economia catalana s'enfronta a la incertesa econòmica internacional, preocupacions per la reducció de l'economia xinesa, unes perspectives més baixes de creixement als Estats Units i els dubtes sobre la resistència europea de superar nous reptes. El Brexit, polítiques migratòries i altres. I per tant demostra que hi ha algun risc i que no podem donar per suposada la recuperació econòmica. Voldria donar un repàs ràpid del rendiment econòmic de Catalunya. En primer lloc, voldria parlar de les nostres exportacions, que han sigut un dels impulsors del sòlid creixement econòmic de Catalunya els últims anys, especialment les exportacions d'alta tecnologia, que encapçalen el creixement de les exportacions del 2014. Actualment, les exportacions per càpita són la novena més alta de d'Unió Europea, més que Suècia, Itàlia o França. Pel que fa a la nostra indústria, Catalunya té una llarga tradició industrial que es remunta al segle XVIII. Durant segles i ha originat una indústria diversificada capaç d'absorbir les fluctuacions de l'economia, malgrat els problemes de la recent crisi. La indústria catalana està creixent actualment per sobre la mitjana europea. Tanmateix, la competitivitat de la nostra indústria està limitada, per exemple, per l'alt cost de l'electricitat a Espanya o per retards ignominiosos en el corredor mediterrani. Una de les nostres majors preocupacions, l'atur continua reduint-se trimestre a trimestre, i l'atur a Catalunya està gairebé arribant a nivells semblants als de l'eurozona. Com a actor en aquest escenari complex i canviant, Catalunya aspira a consolidar-se en un model
competitiu basat en la major productivitat. Pel que fa a les universitats, tots els rànquings internacionals situen les universitats catalanes i el sistema de recerca català en la punta d'Europa. El repte principal pel govern és mantenir la qualitat del sistema i reforçar els mecanismes de transferència de coneixement de l'acadèmia a l'empresa, especialment a les pimes, que és l'espina dorsal del nostre teixit empresarial. I finalment, voldria parlar del turisme. Per nosaltres és un sector estratègic. La xifra de visitants estrangers ja va créixer el 2015 i va créixer dramàticament el primer trimestre de 2016, més del 8,3%. Catalunya és la destinació principal de turisme a Espanya, amb més de 17 milions de visitants. Voldria centrar-me ara en el nostre rendiment com a govern. Pel que fa al deute, hem fet un gran esforç en els últims anys per reduir el creixement del deute que ha passat a nivells precrisi el 2016. Controlant i reduint el deute, el deute públic és un dels majors reptes de la nostra administració i una gran responsabilitat per a les generacions futures. Per assolir-ho, necessitem mantenir l'alt nivell i sostenible de creixement econòmic. I hem de tenir en compte que això s'assoleix amb un enorme dèficit fiscal amb l'administració central espanyola, que és de més del 7% del PIB català. També treballem en una de les majors ineficiències del sistema fiscal espanyol, que és els seus beneficis fiscals. A Espanya, tots els impostos principals, com les excepcions fiscals importants, no fomenten la igualtat, al contrari, erosionen la recaptació de fiscal i són impediment per al control fiscal. Per això estem creant l'Agència Tributària Catalana a uns nivells de competència mai vist abans, amb l'objectiu de permetre la recaptació de tots els impostos a Catalunya en pocs mesos. Però no sols tenim notícies i xifres positives de les que ens podem enorgullir. També estem preocupats. Malgrat les nostres xifres, estem preocupats pel fons de pensió espanyol. Aquest fons de pensió s'ha sigut utilitzat pel govern espanyol per finançar la despesa corrent. I si això continua així, probablement veurem els resultats com a resultat l'esgotament d'aquest fons. Estem preocupats i la nostra major preocupació a nivell de deute espanyol, que suposa el 100% del PIB. I no és una qüestió menor, perquè el dèficit espanyol encara està creixent més que el PIB espanyol. Per altra banda, la nostra economia, l'economia catalana, està creixent més de pressa que el nostre dèficit, i el dèficit de l'any passat el vam tancar almenys 0,1% del PIB, una xifra que parla del nostre compromís amb l'estabilitat pressupostària. I si me permiten unas reflexiones finales, el Estado español y en particular su gobierno y los partidos que lo sustentan o que han permitido su investidura se enfrentan a muy diversos retos que podríamos agrupar en el ámbito de la ineficiencia económica, de la injusticia social y de la insuficiencia democrática. Ineficiencia económica porque sigue tomando sus decisiones económicas en función de criterios políticos, invirtiendo en trenes de alta velocidad sin pasajeros y sin retorno económico, o protegiendo inversiones como el proyecto Castor o rescatando proyectos de inversión privada que estaban condenados de antemano al fracaso. Una ineficiencia económica que se arrastra desde hace muchísimo tiempo. De hecho, el Estado español es el Estado que ha protagonizado más quiebras en toda la historia de la humanidad.
Estas ineficiencias económicas conllevan también altos niveles de injusticia social, de protección de los intereses de unos pocos en contra de las necesidades de la mayoría. Lo vemos cada día cuando el Gobierno español se reserva para sí mismo la mayor parte de la recaudación fiscal y también cuando se reserva para sí mismo la mayor parte del techo de déficit que Europa le concede, condenando a enormes dificultades a aquellas administraciones públicas que hacen un mayor esfuerzo, no solo de control, sino sobre todo de servicios públicos fundamentales como la educación o la salud, que son responsabilidad de administraciones subestatales en el caso del Estado español. Todo ello es posible, esta ineficiencia económica reiterada y esta injusticia social, por un sistema democrático con claras insuficiencias. Nuestro objetivo es, al fin y al cabo, muy simple: más democracia. La posibilidad de que los ciudadanos puedan decidir con su voto su futuro. La posibilidad de que los ciudadanos se hagan plenamente responsables de todas sus decisiones. Somos tan responsables que nos gustaría asumir toda la responsabilidad. Somos tan responsables que nos gustaría asumir el mismo nivel de responsabilidad que cualquier otro Estado. Convencidos como estamos que precisamente la democracia y la posibilidad de que los ciudadanos decidan sobre su futuro a través de sus votos es la mejor garantía de políticas económicas eficientes y de mayor justicia social. Nosotros confiamos en Europa y nos explicamos en Europa porque estamos convencidos que Europa o gran parte de ella comparte nuestros objetivos. Necesitamos una Europa más democrática, más fuerte, más unida, con unas instituciones comunes más relevantes, porque necesitamos ser más eficientes desde un punto de vista económico y necesitamos instrumentos para garantizar una política más justa. Por lo tanto, y en definitiva, aquello que nosotros queremos es votar. Votar y decidir con nuestros votos cuál es nuestro futuro y contribuir con nuestra responsabilidad a construir una Europa y una comunidad internacional mucho mejores. Muchas gracias. Good evening, bonsoir. Bona tarda. Bones tardes, bona tarda. Tal com ja ha expressat el conseller Romeva i ja ho acaba de fer el vicepresident Junqueras, els voldria agrair a tots vostès molt sincerament la seva assistència avui aquí després de molts de vostès tot un dia de treball o d'estudi o alguns de viatge, perquè alguns han vingut d'una mica lluny. M'agradaria començar la meva intervenció en català. La llengua pròpia de Catalunya, oficial, juntament amb el castellà i també amb l'aranès, la llengua occitana pròpia de la Vall d'Aran. Voldria fer-ho felicitant el nou president del Parlament Europeu, el senyor Antonio Tajani, escollit la setmana passada, per desitjar-li sort i desitjar-li molts encerts per aquesta nova tasca tan rellevant que li ha estat encomanada en nom de tots els europeus. També esperem, també espero, que doni compliment al compromís que va adquirir per carta amb la majoria d'eurodiputats del nostre país per tal que el català, la llengua pròpia de Catalunya, pugui ser llengua oficial també al Parlament Europeu. El mes de setembre passat, en una sessió al Parlament de Catalunya, a la qual vaig comparèixer per fer front a una qüestió de confiança que jo havia sol·licitat, vaig explicitar el que ja era un compromís polític clar del meu govern i de la majoria política que li dona suport al Parlament de Catalunya. L'any 2017, és a dir, aquest any, Catalunya celebrarà un referèndum vinculant
per decidir si vol esdevenir un estat independent. Avui, el vicepresident, el conseller Romeva, avui som a Brussel·les, capital d'Europa, a la seu de la institució on s'exerceix la representació democràtica dels ciutadans de la Unió Europea, per tant també dels ciutadans de Catalunya, per refermar el nostre compromís a convocar aquest referèndum. Un referèndum que és la millor eina democràtica possible per saber què vol decidir el nostre poble. És probable que alguns de vostès, potser molts de vostès, es preguntin com hem arribat fins aquí. Per què una bona part dels catalans ja no vol seguir formant part d'Espanya? La resposta o les respostes són clares. D'una banda, perquè Catalunya és una nació, és una vella nació europea, una nació amb una identitat, una cultura i una llengua fortes. Una nació que ha tingut institucions pròpies des de fa segles. Jo sóc el 130è president d'una institució que té els seus orígens a l'any 1359. I una nació que des de sempre ha tingut la voluntat de ser reconeguda. Però això sol no explica tot el que ha succeït a Catalunya a nivell polític en els darrers anys. És evident que, d'altra banda, el juny de l'any 2010, el Tribunal Constitucional Espanyol va tombar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya que havíem aprovat en referèndum els catalans 4 anys abans i que prèviament aquest referèndum havia estat acordat amb les institucions espanyoles, no sense sacrificis i no sense renúncies. I aquell acord de mínims pretenia ser un acord polític bilateral entre Catalunya i Espanya, on es recollia el perímetre de l'autogovern català, que és una demanda que moltes vegades se'ns ha fet, allà el posàvem negre sobre blanc, insisteixo, un acord pactat amb l'Estat, pactat amb les càmeres de representació catalana i espanyola i votat en referèndum, aquell acord va ser anul·lat en la majoria dels seus aspectes fonamentals. Un tribunal que idealment hauria de ser l'àrbitre neutral dels contenciosos constitucionals a l'Estat espanyol, però que en realitat és un òrgan polititzat i de part, un tribunal constitucional que a dia d'avui està presidit per un exmilitant del Partit Popular i que amb el pas dels anys s'ha anat decantant encara més cap a les tesis del Partit Popular i que ha esdevingut definitivament un actor que juga de manera descarada a favor d'una de les parts. Aquella sentència de l'any 2010 va tenir una alta transcendència. Va suposar un abans i un després per una majoria de catalans. Va representar la fi d'una etapa i la constatació de la necessitat imperiosa d'obrir un nou camí. Ras i curt, l'encaix de Catalunya a Espanya, aquella vella aspiració del catalanisme polític, era impossible. Així doncs, només hi havia dues opcions. Renunciar al que érem i quedar definitivament diluïts a Espanya com una regió sense cap personalitat pròpia i sense cap capacitat de disposar de poder polític, o iniciar una nova etapa com a nou estat en el marc de la Unió Europea per garantir el progrés i el benestar de tots els ciutadans. Aquella sentència va suposar sense cap mena de dubte per a molts catalans un trencament de les raons que havien explicat fins aleshores la unió política amb Espanya. A partir de llavors, molts d'altres trencaments s'hi han anat sumant amb el pas del temps. Val la pena posar de manifest que històricament, en els darrers 100 anys com a mínim, i d'una manera especial des que Espanya va sortir del règim de Franco, els partits catalanistes en el seu ampli espectre han adoptat sempre una actitud i un paper d'alta responsabilitat en aquells assumptes claus per l'Estat espanyol i també pel conjunt d'Europa. Sempre havíem estat al costat del govern espanyol, fins i tot
i ho vull remarcar amb un especial èmfasi, fins i tot en alguns casos, quan el principal partit espanyol a l'oposició no hi era, no li feia costat. En l'entrada d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea, durant la integració a la moneda única, en moments en què l'estabilitat política espanyola trontollava, en la lluita contra el terrorisme, durant la darrera crisi econòmica, quan calia prendre decisions dures per evitar el rescat d'Espanya, és evident que es feia per responsabilitat i per sentit d'estat. Molt més, insisteixo, que el que tenia el partit polític espanyol que en aquell moment estava a l'oposició. I bé, el que resulta dolorós és que després de gairebé 40 anys d'aquella contribució s'hagi rebut com a resposta un tracte de l'Estat vers Catalunya tan decebedor i tan feridor. El juliol del 2010, després d'aquella duríssima sentència i a partir de l'any 2012, cada 11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, més d'un milió i mig de persones han sortit al carrer per reclamar dignitat, capacitat de decisió i, en definitiva, per poder decidir lliurement el seu futur a les urnes. Estem parlant d'unes magnituds molt importants. Al voltant d'un milió i mig de persones en un país que som 7,5 milions d'habitants. I no pas una vegada, sinó 5. En lloc més d'Europa s'ha vist una manifestació comparable a aquestes i encara menys que s'hagi anat repetint any rere any. Tota aquesta mobilització no seria suficient ni prou consistent si no s'hagués plasmat també amb un aval a les urnes. Aquest mandat democràtic existeix i és el que ara estem complint. El 27 de setembre del 2015, com ha recordat en la seva intervenció el conseller Romeva, amb la participació més alta de tota la història en unes eleccions al Parlament de Catalunya, de gairebé el 75%, les forces favorables a la independència de Catalunya van obtenir 72 dels 135 diputats. Repeteixo, 72 sobre 135 diputats, amb un 48% dels vots. 3 diputats per damunt de la majoria absoluta, mentre que els contraris a la independència es van quedar amb 52 diputats i poc més del 39% dels vots. Finalment, 11 diputats van ser per un partit polític que no s'ha posicionat ni a favor, però tampoc en contra, de la independència, però que és favorable a la convocatòria d'un referèndum. Val la pena fer notar que l'any 2010 al Parlament de Catalunya només hi havia 14 diputats que s'haguessin presentat amb un programa independentista. El 2010, 14. 2015, 72. De 14 a 72 en només 5 anys. Jo penso que aquest creixement tan substancial en aquest curt període de temps mereixeria que des d'Espanya es preguntessin què ha passat. Què ha passat a Catalunya aquests anys? Què han fet malament perquè la composició del Parlament, que és la traducció del que pensa i desitja la ciutadania, hagi variat de manera tan significativa en un període tan curt de temps? Sembla que és força lògic de fer-se aquesta pregunta. També a Europa se l'hauria de fer. O li haurien de fer a Espanya aquesta mateixa pregunta. D'après les résultats des élections de 2015, la majoria de ciutadans de Catalunya volia construir un nou estat que respongués a les necessitats i les ambicions futures. El govern i el Parlament tenen la tasca clara i inequívoca de concretar tot això. Tanmateix, posar-ho tot conduir a la creació d'un estat. Això comporta la creació de les estructures i la legislació de l'Estat necessàries per a poder actuar com a país independent integrat a la Unió Europea i a la comunitat internacional des del primer dia.
El nostre objectiu és que la transició es produeixi de manera ordenada, amb una seguretat jurídica i amb totes les garanties. La nostra revolució, si podem utilitzar aquest terme, la nostra revolució és una revolució tranquil·la, una revolució tranquil·la que vol transmetre confiança i que es construeix gradualment en etapes sòlides i certes. Al nivell de la Unió Europea, això significa un procés d'ampliació sense solució de continuïtat interna, particularment pel que fa a la Unió Econòmica i Monetària i el funcionament del mercat interior i les llibertats que hi estan associades. Queda clar que aquest procés necessitarà la validació democràtica de la ciutadania que hi dona el caràcter definitiu. En Catalunya hi ha un enorme consens segons el qual la millor manera d'obtenir aquesta aprovació és un referèndum vinculant. Els sondejos publicats regularment indiquen sempre que gairebé el 80% dels catalans són favorables a la celebració d'un referèndum, sigui quina sigui la seva opció de vot. A més, cal anotar que 83 dels 135 diputats elegits el 2015 són favorables a la convocatòria d'un referèndum, cosa que representa més del 61% de la cambra, mentre que el 38,5% hi són contraris. La celebració d'un referèndum per determinar si Catalunya opta o no per esdevenir un estat no és un fet nou. Es tracta d'una demanda constant del nostre país aquests últims anys. Ho hem demanat diverses vegades i oficialment hem formulat una demanda al Parlament Espanyol l'abril de 2014 que ni tan sols ha sigut estudiada per la qüestió presentada per la representació del Parlament de Catalunya. A poques hores ho van despatxar sense ni tan sols analitzar la qüestió. Hem defensat i continuarem defensant la idea per la qual el referèndum és viable a nivell jurídic i que el problema és la manca de voluntat política. Ja aleshores, un grup d'experts havia identificat 5 vies jurídiques possibles per acordar amb l'Estat espanyol la celebració d'una consulta. Estem convençuts que el referèndum i el mecanisme més clar és el mecanisme més clar i més potent i més reconegut a nivell internacional per mesurar la voluntat d'un poble davant una decisió no banal, sinó històrica. Creiem que la millor manera de saber quin és el projecte que beneficia el major nombre de suports, restar a Espanya o la creació d'un estat, és vot. Considerant el conflicte polític pacífic entre Catalunya i Espanya, és preferible que els ciutadans de Catalunya prenguin un posicionament perquè puguem saber on es troba la majoria i on la minoria. Un mecanisme que no és una novetat, però és senzillament el que s'ha fet pacíficament fa 2 anys i mig i que es podrà fer de nou en el futur al Quebec. En aquest context, cal subratllar que els que tenen por de votar són els que tenen por de saber el resultat i que no estan disposats a acceptar-lo. En aquest sentit, és significatiu que els que som favorables a la independència demanem que tothom pugui votar i expressar la seva posició, mentre que l'Estat espanyol no defensa la posició del no, sinó que pretén més aviat que no puguem votar, que ni tan sols parlem. El contrast és flagrant. Vull precisar que som favorables a un referèndum acordat amb el govern espanyol, perquè es tracta de l'opció més plausible per tothom.
cette offre de dialogue, aquesta oferta de diàleg et de recherche, i du consensus, de cerca d'un consens restarà vàlida fins l'últim dia. Nous sommes prêts à discuter de tout. Estem disposats la question, a debatre-ho tot. La date, la qüestió, la pregunta, les la data, de els criteris de participació, les pourcentatge el percentatge necessari de l'opció guanyant, guanyadora. Nous sommes assis estem asseguts a la taula de negociació i volem fer-vos entendre que no la deixarem, encara que el govern espanyol s'obstini en mantenir la seva posició i refusi tota negociació. L'oferta de diàleg és permanent, però volem fer entendre també que no deixarem, no cessarem si el govern espanyol s'obstina i refusa tota negociació. Com vaig dir al Parlament el setembre passat, Catalunya organitzarà com a màxim el setembre del 2017 un referèndum vinculant sobre la independència de Catalunya. Si el referèndum és finalment acordat pels partits, tant millor. És el que voldríem. Si ce n'est pas le cas, si no és el cas, nous disons quand même que nous diem que l'organitzarem igualment. La intransigència no pot prevaldre. Cette année, les citoyens de la Catalogne de Catalunya tindran l'oportunitat de decidir de manera vinculant el seu futur. Estem convençuts que són els ciutadans precisament qui faran vàlid el referèndum, com tots els referèndums de tot el món, i que són conscients que permetent el referèndum seran els ciutadans qui validaran el referèndum davant tot el món. Són els ciutadans que per la seva participació autoritzaran la celebració d'un referèndum. Voldria subratllar que el govern espanyol de manera categòrica sempre ha refusat tota negociació sobre el referèndum. Es tracta d'un refús total en tots els aspectes. Refusen escoltar. És un fet que cal prendre seriosament. És greu i irresponsable. Però és encara més greu que l'única decisió presa fins ara sigui judicial, una judicialització de la política, instrumentalitzant una part del poder judicial i del Tribunal Constitucional en un clar atemptat contra la separació de poders i violant cada vegada més els estàndards democràtics de la Unió Europea. Una persecució d'aquells que no pensen com ells, per donar-vos una lliçó a ells i a nosaltres. En 15 dies, l'ex-president de la Generalitat, Artur Mas, i dos consellers del seu govern, Joana Ortega i Irene Rigau, seran seran jutjats per haver fet possible una consulta no vinculant el 9 de novembre del 2014 per a decidir si Catalunya havia de convertir-se en un estat. S'exposen a penes d'inhabilitació entre 9 i 10 anys i l'origen és una demanda interposada el fiscal general de l'Estat. Dos consellers més del govern d'Artur Mas, Francesc Homs, també serà jutjat sobre la mateixa qüestió i també s'exposa a una pena d'inhabilitació. Tots són jutjats per haver permès que es posin les urnes perquè més de 2,3 milions de catalans expressessin la seva opinió. Creiem que aquesta jornada del 9 de novembre del 2014 va ser exemplar, mostrant clarament com es fan les coses a Catalunya amb un civisme exemplar. És quelcom pel qual estem especialment orgullosos. Desgraciadament, l'escàndol no s'acaba aquí.
la presidenta del Parlament de la Catalunya, Carme Forcadell, podria també ser jutjada aviat per haver autoritzat el debat i la votació en sessió plenària del Parlament de Catalunya sobre les conclusions d'una comissió d'estudi, un greu crim. De tota evidència, la noció de democràcia clàssica, la noció de democràcia clàssica és la que es pot observar en les democràcies més avançades del món i de la Unió Europea en particular, i la noció de democràcia a Espanya estan ben allunyades. Jugeu vosaltres mateixos si l'actitud del govern espanyol és normal, si és acceptable, si el relève d'un état sérieux, és vraiment democràtic. Demostra un estat seriós i democràtic. Vull subratllar que la decisió aquí no és la independència, sinó la democràcia. I no afecta només els que són favorables a l'estat propi, sinó tots els ciutadans que creuen en la llibertat. És una cosa que dic clarament aquí. Es tracta d'un problema europeu. I Europa no pot permetre's mirar a una altra banda. Europa ha de formar part de la solució per coherència amb els seus valors i els principis democràtics que han inspirat la Unió i també per pragmatisme, com sempre l'ha practicat quan hi ha hagut profuns canvis geopolítics. L'adaptació per la via del diàleg polític en primer lloc, seguida de l'adaptació del marc jurídic. Com he dit abans, reivindicar el dret de decidir lliurement el nostre futur com a país pel vot és un fet generalitzat i àmpliament reivindicat per la societat catalana, com ho demostren les 4.200 organitzacions econòmiques, culturals, socials i cíviques que han expressat explícitament el seu suport. En aquest sentit, a finals d'any, iniciatives del govern, 80 d'aquestes organitzacions les més importants del país, amb els seus representants institucionals, han elaborat el pacte nacional pel referèndum. Aquesta reunió també ha originat acords i l'impulsió per una campanya de signatures per la convocatòria d'un referèndum tant a nivell internacional com nacional. Volem tenir-hi quelcom a dir-ne. Volem exposar les nostres posicions i volem que les nostres preocupacions siguin escoltades. Finalment, vull destacar que la proposta catalana d'un referèndum segueix una inspiració fermament europea. Primer, perquè si Catalunya esdevé un nou estat, ho farà dins el marc de la Unió Europea. Els primers passos de la República Catalana es prendran d'acord amb les normes europees. No considerem cap altre escenari. El catalanisme polític, des dels seus inicis, fa més de 100 anys, ha sigut europeista i l'europeisme ha sigut un dels seus principals valors i, de fet, Catalunya, en el seu conjunt, està profundament involucrada en la participació en el projecte europeu. Europa és el lloc on volem ser. Sense això, sense cap mena de dubte. Quan fa 31 anys Espanya va entrar a la Unió Europea, però també abans, històricament, des dels temps distants de Carlemany, Catalunya sempre ha mirat cap a Europa i s'ha identificat amb una idea de pertinença comuna. Darrerament, alguns han decidit que volen deixar Europa. És legítim i necessari acceptar-ho, però no ho compartim. Podríem dir
que estem just a l'altre extrem. Catalunya està molt compromesa amb Europa. El nostre objectiu és millorar aquest projecte comú, és a dir, volem exercir plenament la nostra sobirania i compartir-la amb els nostres socis europeus en els àmbits que col·lectivament ens fan més forts. En segon lloc, la proposta catalana de referèndum és europeista. És europeista perquè està arrelada en un dels seus principis fonamentals, que és la democràcia. En les últimes dècades, Europa ha vist com sorgien una sèrie de nous estats i com en altres casos, no fa massa temps, Catalunya vol assolir la independència pacíficament i armada exclusivament amb la democràcia. Considerem que els nostres ciutadans són adults que tenen prou criteri per a decidir lliurement el seu futur. Finalment, és un procés d'avantguarda democràtica que vol marcar un exemple i està connectat amb el que és i hauria de ser el projecte europeu. En conclusió, vull repetir el que he dit al començament i durant el meu parlament. Estigueu segurs que enguany, el 2017, serà l'any en què Catalunya decidirà lliurement el seu futur a través d'un referèndum legitimat i legal amb totes les garanties efectives i vinculants oferides per la democràcia. Senyores i senyors, una vegada més, moltes gràcies pel vostre suport i atenció. Moltes gràcies.